aquí hem acabat la primera etapa. Ha sigut ahir el dia del vent, avui el dia de la calor. I bueno, estem a aquesta piscina d'aigua freda. Molt freda. I ja tenim, ja estem tots cremats. Però bé, bé, anem bé. Demà més. I demà tenim 92 quilòmetres i 2.200 acumulat. Més calor. I més calor. I més calor. Aquí companys també de cursa. Són catalans i bueno, italià. Bueno, a tota la gent de Molins. I demà, hòstia, molt important, el Barça va Arsenal, tio. Barça-Arsenal. Bueno, ara ja estem millor, la recuperació ha sigut bona, a veure si podem sopar pizza. Jo no vull menjar. I això que és el segon dia, eh? És el segon dia. I ens veiem demà, a veure com va. Vale? Vinga. Adéu.